Montserrat, explica'm per qui no sàpiga exactament què són les ventis. Les ventis són aventures que es començaven normalment als nanos i explicaven, doncs bé, primer es començaven un d'ells, no? I, per exemple, deien, bé, jo sóc el capità i ara anirem a lluitar al castell. I tu, Pere, tu seràs el meu ajudant. I tu, Miquel... Bé, allà començàvem tots a parlar. Parlava el Miquel, parlava el Pere, parlava l'altre Miquel, parlava el Sebastià, tots parlàvem. Llavors entràvem les nenes. I la Montserrat, doncs, serà la dama del rei i sortirà per la finestra. I jo parlava. I vull dir, això eren les aventures. Però es podien passar hores i hores. Però no acabava aquell dia l'aventura, sinó que quan els papes ens deien de sopar, cada criatura anava a casa seva, però l'endemà ens tornàvem a trobar i tornàvem a enganxar el que havíem deixat el dia anterior. I això és el que més me'n recordo jo, perquè ara que soc gran, ara me n'adono que et feia remoure tots els pensaments, parlàvem molt, ens discutíem entre nosaltres, perquè nosaltres en aquell moment érem part d'una història que estàvem inventant, però que la vivíem. I que, bé, que els nens es discutien, les nenes també, però no havíem acabat mai barallats. Ens hem estimat sempre moltíssim, i això és el que recordo jo de la meva infantesa. I és el joc del que més te'n recordes? Sí, les ventis el que més me'n recordo. És el que més me'n recordo perquè era una col·laboració dels nens, els pocs nens i nenes que hi havia al barri. Allà érem tots iguals. Llarga vida a les ventis.